Pla d'ombres és molt fàcil al final, és una estratègia a nivell de ciutat que té el Departament de Medi Ambient per a plenar absolutament la ciutat d'arbres. En aquest mateix programa hem parlat moltes vegades de l'anella verda, que és aquest cinturó, no?, que ens protegeix, no?, que delimita tota la interfície entre l'urbà i lo natural, que ens protegeix del canvi climàtic i dels efectes, no? Això és dins de la ciutat. Així com l'anella verda és al voltant de la ciutat, el Pla d'ombres efectua tot el seu desenvolupament dins de la ciutat. El que pretenem és que l'anella ens protegisca la part de fora i per dalt, no, dins de la ciutat, tot estiga tapat d'arbres. Un clar exemple és, per exemple, esta zona on estem, que és una zona de nou desenvolupament, on hem plantat milers d'arbres i on les zones verdes es veuen que són molt àmplies, no? Aquesta és una màxima que estem fent a tots els llocs. A cada carrer que s'asfalta de nou o que se té que remodelar, on no hi havia arbres, se col·loquen arbres. Per tant, l'estratègia és claríssima, és plenar d'arbres, tindre l'arbre com un aïllat per a refugiar-se, per a protegir-se de les altes temperatures, bàsicament. Parles de combatre les altes temperatures, també has esmentat abans l'emergència climàtica. Quins beneficis té el plantar arbres des de la ciutat? Clar, s'ha demostrat a tots els nivells en els estudis que s'han realitzat sobre aquest tema que les ciutats són com una illa de calor. Fa molta més calor dins de la ciutat que fora de la ciutat. La forma claríssima, la tecnologia, la millor tecnologia que tenim per a refugiar-nos d'aquesta temperatura són els arbres. Tu te poses baix d'un toldo i no fa la mateixa frescor que te fiques baix d'un arbre. Per tant, l'objectiu principal és reduir la temperatura de la ciutat. A més, tu saps que un arbre genera l'oxigen, està plantat sobre terra i, per tant, quan plou hi ha una infiltració que recarrega els aqüífers. És una zona que no està sellada, no n'hi ha formigó, i per tant tots són avantatges. Però sí, evidentment el principal objectiu és reduir la temperatura de la ciutat perquè tenim unes temperatures altíssimes en estiu. O sigui, que ens proporcionen ombra o milloren l'oxigenació de la ciutat, això pel que ens beneficia a nosaltres, a la ciutadania, però hi ha la fauna que conviu amb nosaltres? Sí, efectivament. A nosaltres, com has dit, ens redueix la temperatura i neteja la contaminació, la pol·lució, perquè l'arbre s'alimenta molt del CO2, no?, de lo que emiteixen els cotxes i ens tornen oxigen. Però fas un apunt molt interessant perquè és veritat que en els últims anys estem millorant molt la biodiversitat d'aixòs arbres que plantem, no? En aquesta zona, per exemple, hi ha més de 1.000 arbres plantats, s'han triat 14-15 espècies. Això afavoreix molt a la fauna, com tu deies, a diferents tipus d'insectes que li agraden un tipus d'arbre o l'altre, i això també ve als ocells i per a millorar, en definitiva, aquesta qualitat de la biodiversitat urbana, no? Cada vegada prenen més importància els espais verds en les ciutats. Això va acompanyat d'un canvi en el model urbanístic? Ara, quan se desenvolupa una nova zona, precís ha de portar uns metres quadrats que siguen de zona verda i, a més, tota una sèrie d'infraestructures, com en aquest cas, que t'hem dit davant, infraestructures destinades a la mobilitat sostenible, carrils bicis, zones peatonals, refugis climàtics i molta zona verda, molt d'arbre per a protegir-nos, en fi, per a anar canviant aquest model que portem de destrucció, no? La mobilitat sostenible ajuda també a que les ciutats no estiguen tan contaminades i, per tant, reduïsquen aquesta temperatura, perquè al final tot el que tenim que fer així en el canvi climàtic és reduir les emissions per a baixar la temperatura. Anem cap a aquest model urbanístic en què cada vegada es plenarà més de verd les ciutats, però precisament en el seu origen ja eren natura. Sí, aquesta és una tendència que no hem pogut escapar. El creixement, diguem, social de les urbes, no?, de les ciutats, ha fet que ens mengem molt de territori, no? Moltes vegades aquest creixement ha sigut desordenat i sense planificació, i és quan realment li fa molt de mal al territori perquè s'ha actuat en zones d'un alt valor i que no hauria d'haver-se fet, no? I per tant s'han destruït molts ecosistemes i zones que haurien d'estar totalment protegides. És cert que ara n'hi ha tota una sèrie de legislació que no existia als anys 70 o 80 quan es van fer les grans ordenacions del territori, que el que fan és tindre una avaluació ambiental de cada projecte. Això no vol dir que tot siga perfecte avui en dia. També n'hi ha molts projectes que malgrat que s'avaluen,
les mesures compensatòries o les mesures correctores no són suficients i de vegades encara estem fent barrabassades, no? Ara mateix hi ha un canvi de la llei de costes que, al meu parer, sembla tot un despropòsit, no? Perquè torna a ficar a disposició de l'especulació algo que ja s'havia protegit abans. L'anella verda, a més de ser aquesta funció ambiental i de protecció, té una funció claríssima, que és la de fer un límit al creixement urbanístic de la ciutat. I en aquest sentit, Gandia té clar que a partir d'aquest cinturó verd en ella ja no se podrà seguir construint, que hem de quedar-nos dins d'aquest cercle, perquè el que més és natura, és un ecosistema molt valuós, Gandia tenim molta sort, i per tant hem de protegir-lo i seguir en la línia en la que estem ara mateix.